és intolerable que una generació de ciutadans de Nàquera només hagi conegut més que un col·legi de barracons. I és veritat que no és només un problema econòmic, sinó que és un problema de voluntat política, perquè per a altres coses sí que hi ha hagut prioritats diferents. I això és el que hi ha que fer, és canviar les prioritats i fer d'allò que és bàsic, com és l'educació, pues, la gran prioritat. És veritat que en aquests moments la Generalitat Valenciana ha començat el curs de la pitjor de les maneres possibles. L'any anterior ens pensàvem que seria el pitjor curs de la història i aquest és pitjor. No s'ha avançat en absolut en les instal·lacions, però tampoc no sabem més que retrocedir en qüestions fonamentals com són les beques o com són les coses relacionades al transport escolar o com és les ajudes en general a les famílies que menys possibilitats tenen. I aquesta ruptura de la igualtat des de baix és el que hi ha que combatre. I jo crec que així en Nàquera es veu en tota claritat que 8 anys són massa anys. I que 8 anys no són només producte d'una mala situació econòmica. 8 anys són producte, entre altres coses, d'una absoluta banalitat, d'una absoluta falta de responsabilitat. I això és el que nosaltres exigim.